Més de 2.000 persones van acompanyar el passat dijous, 19 de març, al poliesportiu de l'Estació del Nord de Barcelona, a les federacions esportives catalanes, als clubs, la Unió de Consells Esportius de Catalunya, la UCEC, i els esportistes, en l'acte públic convocat per la Unió de Federacions Esportives de Catalunya contra els greuges a l'esport català. Una delegació de la Federació Catalana de Pitch and Putt hi va ser present a l'acte, encapçalada pel seu president, el senyor Víctor Moscatel. Estem avui a l'Estació del Nord donant suport a l'acte que ha organitzat la UCEC per lluitar contra els greuges esportius que pateix l'esport català i intentant que des del govern central canvien totes les modificacions que han fet últimament que impedeixen el correcte desenvolupament de les nostres activitats esportives. Els principals greuges que afecten el pitch and putt català són augment de l'IVA del 21% per l'esport, obligació a molts clubs de presentar l'impost de societats, no existència d'una llei de mecenatge de l'esport i dificultats en la formació federativa de tècnics. El president de la Unió, el senyor Gerard Esteve, en el seu Parlament va demanar a l'administració central que canviï les lleis que ofeguen, fiscalitzen i burocratitzen innecessàriament l'esport, que facin un règim simplificat per a les entitats que ajudi a promocionar aquest gran sistema tan positiu del món de l'esport i que tant èxits ens ha donat. Bé, la campanya Sortim a guanyar, creiem que ha sigut un èxit, hem aconseguit el recolzament de les 69 federacions, els consells esportius, de tots la majoria de federats i a més el que avui hem fet, aquesta imatge unitària del sector un dijous, laborable a les 12, aconseguir arrebatar ple al poliesportiu de l'Estació del Nord, creiem que ha sigut un èxit i que és un missatge contundent contra el govern central per dir-li que no pot continuar burocratitzant, fiscalitzant i posant impediments a les nostres entitats, sobretot les entitats sense ànim de lucre. Per acabar l'acte, el senyor Esteve va demanar als assistents que aixequessin la targeta vermella en senyal de reivindicació de l'esport català per aconseguir aturar els greuges. Una imatge potent i contundent que serveix per mostrar que si anem junts serem més forts, anirem més lluny i serem més ràpids. I per tant, si continuem units, com hem demostrat avui, pas ferm i amb rumb clar, serem imparables i aconseguirem allò que volem, un país més esportiu, més just i més lliure.